És el dia per iniciar una nova temporada de ciclisme. Una cita que cada any organitza la Penya Ciclista de la Pobla i de la que participen molts dels seus socis. Un dia d'esport i convivència on es citen i s'aprofita una instal·lació esportiva pensada exclusivament per al ciclisme. La Penya Ciclista, pues, tots els anys fem les 12 hores de ciclisme que se toca avui. Normalment se diferencia de les eixides, de les altres eixides, de tot, durant tot l'any, dissabtes i diumenges, tenim eixides programades en el calendari. Però el dia d'avui és un dia especial, que fem les 12 hores de la pista ciclista per estar així en la pista, perquè durant tot l'any, pues, llevant de l'hivern que venim a gravar així, pues, no estem. Entonces, avui és en commemoració un poquet al circuit, per estar així en ambient, o sea, fem un poquet més familiar la cosa i estem quasi tot el dia rodant així. Després de l'estiu, un dels primers dies per a tornar dalt de la bicicleta i començar a agafar la forma per a la nova temporada. Però este dia de ciclisme és alguna cosa més que esport. Esmorzar junt als companys i el dinar final són les millors excuses per a no fallar. És un dia especial, distinto. Nos juntamos todos, como todos los sábados y domingos, cuando salimos al año festivo, pues para pasarlo bien entre todos y hacer nuestro deporte favorito. Hoy lo hacemos aquí en el velódromo, en nuestro velódromo de la Pobla, y además pues lo hacemos un día festivo, distinto al resto de salidas que hacemos normalmente cada año. Para mí el ciclismo es nuevo, llevo poco tiempo con la peña, soy de los nuevos, digamos, aquí, aunque la peña lleva ahí mucho tiempo. Y la verdad estoy disfrutando mucho con ellos y con este deporte. Pues es un día muy bonito, o sea, después de todo un año que estemos sin chunch y eso, pues bueno, pues hoy lo que hacemos es, o sea, hacer un día de germanor entre todos, charmosén, dinem, y se echan les cares todos, porque muchas veces dissabtes o diumenges unos no pueden ir, no se enchunten todos a la hora, y hoy es el día que podemos estar todos chunch y disfrutar de unas instalaciones que tenemos así en la Pobla, que están para utilizarles, y es un circuito de bicicletas y el tenemos que utilizar y aprovecharse de todo eso. Cada participant només havia de preocupar-se per portar la bici i les forces per estar pedalant moltes hores, acumulant els màxims quilòmetres possibles durant el matí. De la resta s'encarrega la penya ciclista. No falta de res, ni en la parada que fa per esmorzar, ni a l'hora de dinar. Venim així a les 8 del matí, es comencem, apuntem a la gent perquè depèn hi ha trofeus. El que més quilòmetres faci durant totes les hores que estem així, pues tindrà un obsequi, un trofeu, i res, després parem a esmorzar a tal hora, i es comencen tots a la vega, parem tots a la vega i dinem. I després de dinar ja s'ha acabat perquè ja el dia curta també i en fi, ja hem passat un dia agradable en família i més que res és per donar-li un poc al circuit perquè durant tot l'any no venim quasi, llevant de l'hivern i simplement això, que fem el més familiar que altra cosa. És que volen completar la prova amb emprenent a rodar al circuit a les 8 del matí i un parell d'hores més tard es fa una parada per esmorzar tots junts. Amb les energies i les cames carregades, els ciclistes continuen pegant una volta darrere d'una altra fins l'hora de dinar, cadascú al seu ritme. El més important és gaudir del dia i passar-ho bé. Ja a l'hora de dinar, moment per a deixar les bicis a un costat i seure's tots a la taula per acabar el dia dinant. Simulado el golpe. Claro, porque es que... Muy chulo.